Hola, què tal i benvinguts a la secció Els likes parlen de l'Evangeli. Avui un Evangeli molt interessant perquè ens demostra la força d'un Déu misericordiós que no actua amb violència, sinó que és lent en el càstig, ric en l'amor. És aquesta bondat que a vegades les persones en podem fer un abús i no ho hem de fer, sinó que hem de tenir una altra actitud. Hem de tenir l'actitud dels sentiments de Jesús, sentiments de bondat. Fixeu-vos què diu l'Evangeli: quan es complien els dies en què Jesús havia de ser endut al cel, resolgué de fer camí cap a Jerusalem. Va enviar missatgers davant seu i ells, tot caminant, entraren a un poble de samaritans per preparar la seva arribada, però no el volgueren acollir. Fixem-nos aquí, en aquest punt. No el volgueren acollir, perquè ell s'encaminava a Jerusalem. Diu que en veure-ho, els deixebles Jaume i Joan van dir-li: Senyor, vols que diguem que baixi foc del cel i els consumeixi? Resposta violenta: ull per ull, dent per dent. Això era l'Antic Testament, però es veu que Jesús es va girar i el renyar, i se n'anaren a un altre poble. Fixem-nos com Jesús, l'únic moment que podríem dir practica la violència és quan treu els mercaders del temple. El zel del temple el consumia i, per tant, té una violència amb el fet de la mercaderia, no? Però fixem-nos que amb les persones el que vol, malgrat que hi ha passatges de l'Evangeli que també alerten, i moltíssim, de que cal tenir una actitud bona i no aprofitar-se de les situacions, i per exemple també hi ha aquelles frases de que és difícil que un ric entri al regne del cel, però gràcies a la misericòrdia s'hi pot entrar. Per tant, aquest Evangeli d'avui és molt significatiu. Ens demostra l'actitud de Jesús amb nosaltres, ens demostra que perdona, que té paciència, que no té aquest esperit d'enfadar-se, d'ull per ull, de dent per dent. No, Jesús es va girar i el renyar, i se n'anaren a un altre poble. Això és molt important, i també és molt important per nosaltres, que som deixebles que a vegades tenim aquestes reaccions de Jaume i Joan. Quan nosaltres tenim intenció de fer una cosa i no ens surt bé en tal lloc, a vegades la reacció és enfadar-nos, és tenir aquesta actitud, podríem dir, de revenja, aquesta actitud de dolor. En canvi Jesús diu: no, anem a un altre poble, no us lamenteu, el món és molt gran, i per tant és una gran lliçó per nosaltres. Demanem per tant a Déu que ens ajudi a ser humils, a no respondre ull per ull, dent per dent, a agrair sempre, donar gràcies a Déu per tantes i tantes coses bones que passen al nostre voltant, i que si algunes portes se'ns han tancat, hi ha tants pobles que no ens hem de lamentar i mai hem de demanar revenja a Déu, sinó tot el contrari: amor, misericòrdia, pau. Recordem aquella paraula de Jesús ressuscitat: pau a vosaltres. I per què la pau? Perquè la pau és el primer indici de que allà hi pot començar a haver felicitat. Sense pau no hi ha felicitat. Per tant, demanem al Senyor la pau, l'amor, la misericòrdia i aquesta visió una mica més elevada que no el simple esperit terrenal que a vegades ens pot fer reaccionar amb violència. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un molt bon dia.